Bueno, impressionant avui la reacció dels veïns i veïnes de Camarles. 15 de juny, ens hem concentrat a la centra de la població. Molt de moviment, molts de veïns allí mirant l'afectació que podria tindre avui. Bones, estem a Camarles i anem a realitzar la primera entrevista. Vale. La concentració d'avui, com se preveu? Jo crec que estarà molt bé, fa molt bon temps. Veiem que ja va arribant gent i encara no és l'hora. Tenim bastants de cotxes, tenim potser algun tractor, quads, motos, un munt de gent. I la gent molt animada. L'important és aquest acte, bueno, que vos ho prenguéssiu així, com un acte festiu, participatiu i demés. I bueno, jo crec que per l'afectació que estem veient de vehicles i tot això, se'n sentirà a parlar, no? Sí. Si tallarem la Nacional, pararem al cementeri un momentet i no sé si serà una caminada divertida, però de protesta. Ho heu fet en mode que les associacions del poble vos donen, o ha sigut a mode de veïnatge, diguéssim, a una associació o veí per veí? Els organitzadors som Natros, que és Associació del Poble, però també una altra associació de Camarles, l'Omeda, el grup per l'Omeda, i tant tenim suport d'altres associacions, però sobretot són, sense els veïns no seríem res. Voleu alguna coseta més? A comentar? Ja et dic, Raquel, jo que sé, ara podeu... Bueno, més que res és que això ho estem fent aquí a Camarles, però per a nosaltres el biogàs està sent una amenaça a tot el territori, totes les Terres de l'Ebre, i el que volem és que tota la gent obri els ulls i que realment comencéssim a lluitar. I finalment ha tingut l'inici d'una caravana per la població, primer que res uns vehicles agrícoles i després ja el veïnatge. Hem donat la volta pel poble, i l'impressionant era que a mesura que anàvem en els vehicles, la gent sortia i donant suport als veïns que se mobilitzaven. Després el que hem fet és hem agarrat i bueno, hem anat a la pedania de Camarles, a Ligallo, i allí pues, hem donat una volta pel poble, s'han unit encara més vehicles i hem fet, per exemple, l'entrada a la N340, una marxa lenta que ha finalitzat el cementeri. Allí molts han baixat del vehicle, han fet unes declaracions a la premsa, ho han fet aquestes dues noies de la plataforma, la veritat és que han estat molt bé, l'explicació ha sigut la que se té que donar. Doncs mira, podem aquí veure la gent, lo animats que estem tots i les ganes que tenim de defensar el nostre poble i les nostres terres. Això, la bestialitat aquesta que volen ficar al nostre terme, no ho permetrem, aquesta planta ho aturarem. Ja veiem quanta gent s'ha dedicat el seu dissabte matí, en aquest dia tan bonic, a vindre a fer-nos suport i ens plantem davant de l'Ajuntament i a ENSA i els diem que això no ho permetrem, en cap moment. No biogàs! Bravo! No biogàs! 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 Teniu molts punts en contra de la planta. Fes-nos un resum de quines són els principals punts en contra dels veïns. És multifacètic i no només afecta els veïns allà a la muntanya, sinó que afectaria tot el poble, fins i tot pobles colindants. Però la veritat és que és algo que si ho deixem colar un, estem parlant de tot el territori. Els efectes serien doncs, de la salut, del benestar, de l'economia i una mica el que significa pel futur del poble. En la salut, per la contaminació que generen les plantes, però també per l'impacte odorífic, això genera bastants problemes de salut agudes, però a llarg termini també, i del benestar. També, això molt important és el tema del trànsit, el transport. No crec que les camins rurals estiguin gens adequades per a suportar una càrrega pesada d'aquest tipus. Llavors, l'impacte econòmic, llavors, parlant d'una devaluació immobiliària sorprenent, ho hem experimentat ja al poble, els companys nostres de Santa Bàrbara, que tenen allà a prop la planta de biometagàs, i la gent està marxant per la pudor, està marxant perquè no poden viure aquí, estan preocupats per la seva salut, això. I el futur del poble, doncs aquí, tenim una muntanya molt bonica. Parlant de quin tipus de poble volem tenir per les nostres properes generacions, jo diria que no és un d'industrialització total, de no avaluar el que és naturalesa. Som el balcó del Delta. Això significa que hauríem de mirar a un futur verd, no un futur de trànsit, d'olor i de problemes de salut.
com que han començat a fer alguns tràmits i han entrat alguna documentació ja a l'Ajuntament, sí. Quin marge creieu que teniu els veïns per aturar aquest projecte? És que ara estem, hi ha diferents fases del procés. De moment, el que sabem segur és que l'empresa té el certificat de compatibilitat urbanística. Això ho ha signat l'alcalde, ho ha firmat la setmana passada, de veritat. Llavors, l'empresa és la seva decisió si comença o no el tràmit de l'autorització ambiental integrada. Pel que sabem, nosaltres encara no hem començat. Llavors, aquest és l'objectiu una mica de la manifestació avui, a dir-vos que, ojo, vos ho posarem difícil. Això nosaltres farem obstacle. El poble no ho vol, que ho tinguin molt clar, tant l'empresa promotora ENSE com l'Ajuntament. I llavors, quan comencen el tràmit, també tindrem temps per a fer al·legacions, que mos ho estudiarem molt bé. Si arriba en aquest moment, esperem que en aquesta manifestació ho acabem, ho aturarem. Perfecte. Sí. Alguna cosa més? L'oposició ajuden. Vale, sí, mos ho preguntem. Som los de Catalunya! Som los bates de Catalunya! Som los bates de Catalunya! Som los bates de Catalunya! No volem ser los bates! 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 A més, ha sigut un lloc estratègic perquè és davant del cementeri. Penseu que aquestes afectacions ambientals possiblement al final ens conduiran a tots d'una manera o altra a la mort i al cementeri. I sobretot, si no ens afecta a la salut, sí que afecta al territori. I tantes implantacions que estem tenint ara de plantes de biometà gas, de la que han entrat els companys del Cambredó, o la indústria que tenim al costat d'aquí, que és Kronospan, afectacions que estem tenint. I bueno, al final la gent, els veïns, han de dir que volen un territori diferent, un territori com el que estem tenint aquí. Un territori verd, uns veïns gaudint de la germanor, i és el que ens mereixem. Volem una qualitat de vida, i el que han fet després de les declaracions de premsa ha sigut tornar una altra vegada als vehicles, i els veïns han pujat a peu, me sembla que són 4 quilòmetres des del cementeri fins aquí, als terrenys on se vol ubicar la planta de biogàs. Ja em puc gaudir d'un trajecte de la natura, d'un ambient, dels perfums de la floració que estem tenint ara, aquests dies per aquí, i és una llàstima que un paratge tan bonic com el que tenim vinguin gent d'altres llocs del país i diguin aquí, per collons, té que anar una planta de biometagàs. Aquí no pot haver això. Si els camins no estan preparats, els camins no estan ni asfaltats tampoc, però bueno, ja sabem com actua l'administració. Confiem molt en els veïns de Camarles i sempre els donem suport, sempre. Perquè no oblidem que això que passa aquí, aquesta afectació que molts pensen que és local, no és local, és de territori. Moltes gràcies, molt de suport a la plataforma i endavant en les properes accions.